Tinc un fred de cintura cap amunt. Quina serà la solució al problema? Far de tenir fred en una fracció total del teu cos, per fi arriba la solució amb les samarretes de bioflauta. Ja es poden aconseguir des de samarretes, suèters, bosses, etc. Aconsegueix la teva a latostadora.com/bioflauta. Samarretes bioflauta, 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 samarretes bioflauta. Desitja penjar vídeos o fotos semidespullat, però els filtres de censura no el deixen? Doncs no. Vull dir, desitja penjar vídeos de fotos semidespullada, però els filtres de censura no la deixen? Doncs, com si es tractés de màgia, acaba amb tots els problemes de filtre de censura amb les samarretes bioflauta. A més, gràcies al seu disseny ergonòmic que evita errades, no hi ha possibilitat d'equivocar-se al posar-se-la. Un moment. El cap només cap per el forat del mig. Així no m'enganyaré mai altra vegada. Gràcies, bioflauta. I ara el muntatge fotogràfic amb música horrible. No, això ja la posarem en l'anunci anterior. Posa-la horrible. I'm sexy and I know it. Check it out. Check it out. Look at that body. Look at that body. Look at that body. La que encara és més horrible. Si tú me quisieras escuchar, si tú me prestaras atención, o yo, si yo te diría lo que ocurrió al pasar por la puerta del sol. Yo vi a la gente joven andar. Oh sí, yo vi cuánto al aire de seguridad que yo, si yo, en un momento comprendí que el futuro ya está aquí. Y yo caí enamorado de la moda juvenil, de los precios y rebajas que yo vi, enamorado de ti. Sí, yo caí enamorado de la moda juvenil, de los chicos, de las chicas, de los maniquís, enamorado de ti. Salutacions bioflàutiques. Bé, ja sabeu que podeu comprar les meves samarretes, però no són soles samarretes, podeu personalitzar-les, poden ser suèters, inclús bosses, podeu comprovar-ho si em clarifiquen la caixa en aquesta pàgina web. I si voleu veure la promoció antiga que vaig fer de les samarretes, podeu també pulsar més o menys per ací. I ja està. Per cert, aquestes són les meves noves ulleres, o sigui que estic fent de el bioflauta estàndard, i a partir d'ara, aquestes són les meves samarretes, no estic fent ningú altre personatge. Em costa encara una miqueta acostumbrar-me a elles, però va tot bé. Així que res, ens veiem i comprem les samarretes. Bé, doncs, whenever, comencem.
El cas és que el modeling pro està tot aliat. A l'School Design ara es porta un estil més intimate indoor. Així que jo proposaria fer un casual posting aquí al llit, així sentat. Una coseta, igual és una mica late. Però és que el beer style és ja tot mainstream. By the way, jo porto barba en un sentit totalment irònic, totally irony, you know. Whatever, go on. El cas és que podries fer un somriure, un smile. Podria ser no tant. És que el problema és que la cam queda totally fake. Així que fes-me un somriure com un half smile. Així. I una altra coseta, ben important. No miris a la cama, ok? No eye contact. És que és un total photo killing, així de clar. Així que fes-me un look away i no miris a la cama. Molt bé, així. Amazing, increïble. Podries fer com un look up, així, mirant una mica amunt. Així, molt bé. No sé, el cas és que se veu una mica rígid. Podries fer un body flexing. No, és inclinar l'esquena, així una mica. Sí, molt bé. Amazing. El cas és que aleshores una cosa que es parla molt en el School Design, es parla del Magic Moment. Magic Moment és el moment en què jo pulso la cama i converteixo tot això en art. És l'art converting process. Els molts professors de la School Design parlen que el Magic Moment depèn del Fairy Dust, però el Fairy Dust és pols de fada, però la pols de fada és una metàfora, jo estic parlant de cocaïna. Però ja que hem tret el tema... Això ja està fent una miqueta raro. Raro per què? Raro? Per què? Bueno, crec que serà millor que te'n vagis i altra persona farà el treball. Ah? Perdona? I qui? Ei? Tu? Però seràs sell-out? Shame on you, és una vergonya per a la profession. La School Design no te perdonarà nada. Donant les sensibilitats creixents del moment, Bioflauta Entertainment li agradaria demanar disculpes a tots aquells col·lectius que puguen haver sentit ofesos per activitats anteriorment realitzades. Així doncs, voldrien demanar disculpes als següents col·lectius. Autors firmants en penúltima posició, mans dretes i mans en general, adoradors de Satan, adoradors de fills adoptius de fusters amb superpoders. Ixe no, l'altre. Estereotip de professors, sistemes de finançament de dubtosa garantia, programes de suposats talents, persones dedicades a la videoprostitució, tant en la seva vessant didàctica de neurobiologia com la seva vessant normal, suposats dentistes de testimonis als anuncis, productes d'estètica amb arguments científicament fraudulents, periodistes i mares amb cap idea de credibilitat científica, estúpids que escriuen els articles de salut del Facebook, emos addictes als llapis durs, psicòlegs de superpop snobs amb teories de manual d'autoajuda, actors de cine mut, depressius que ploren a la dutxa, fans del Doctor Who, fans de Walking Dead, snobs amants del gin tònic amb virutes d'or i cèl·lules mare, col·lectius en contra del maltractament vegetal, trípodes deprimits, viatgers en el temps, estereotip de mexicans semidespullats amb deliris de nedadors, mostres marins, incitadors al tabaquisme, afectats pel síndrome de la mà aliena, representants de la indústria pornogràfica manual, youtubers insofribles i tots els seus derivats, gamers, viciats, conspiranoics i altres, a les foques maltractades, als maltractadors de foques, als economistes pedants, als hipsters inaguantables, als fotògrafs professionals pijos, als fotògrafs professionals pijos amb accent català occidental perquè a l'actor li resulta impossible parlar variant dialectal oriental de València al fer de pijo, als fotògrafs professionals pijos amb accent català occidental perquè a l'actor li resulta impossible parlar variant dialectal oriental de València al fer de pijo, que com a personatge pot parèixer de forma inintencionada pel mateix motiu que l'accent, un estereotip homosexual tot i ser un personatge de ficció que en cap moment presenta una sexualitat desenvolupada,
Els fotògrafs professionals pijos amb accent català occidental perquè l'actor li resulta impossible parlar el variant dialectal oriental de València al fer de pijo, que com a personatge pot parèixer de forma inintencionada pel mateix motiu que l'accent, un estereotip homosexual tot i ser un personatge de ficció que en cap moment presenta sexualitat desenvolupada, que siguin consumidors de cocaïna. Els fotògrafs professionals pijos amb accent català occidental perquè l'actor li resulta impossible parlar variant dialectal oriental de València al fer de pijo, que com a personatge pot parèixer de forma intencionada pel mateix motiu que l'accent, un estereotip homosexual tot i ser un personatge de ficció que en cap moment presenta sexualitat desenvolupada, que siguin consumidors de cocaïna i siguin professionalment intimidats pels trípodes. I també al resta de col·lectius que puguen representar això. A tots ells, les nostres sinceres disculpes, si alguna vegada ens sentiu ofesos, ho sentim molt, així que ja podem comprar samarretes. Ai, el que té que fer uno per a mantindre el negoci. Hola, sí, doncs, és que jo venia de l'School Design i allí em van dir que vingués aquí, super recommendit, perquè vostè tracta amb problemes. I jo és que ara tinc some issues i m'agradaria que vostè pogués donar una helping hand. Al gra, per favor, al gra. Doncs seria tractar amb aquest individu. Jo també tinc alguns assumptes pendents amb aquest individu. Sé que llevarà dramatisme a l'escena, però no vull comprar una taula nova. Arriba retro, magnético, está pegando amb força, Ai, quina tos més bona!